una llum cuidada, un pot de maquillatge, una postura suggerent i llevar-se la vergonya de damunt. Aquests són alguns dels elements principals que fan falta per crear un calendari com aquest, el dels bombers de Palma. Una tasca molt diferent de la que desenvolupen a la seva vida professional i que de tant en tant els hi crea problemes al carrer. Yo lo estoy pasando mucho peor ahora, y cuando me hicieron la foto del calendario que no cuando voy a trabajar. Si bien pasamos momentos de mucho riesgo, peligro, o la jugamos, por decirlo de alguna manera, ahora hay mucha más tensión. Les fotografies mostren els bombers com a models amb les eines que fan servir a la seva vida professional. Una tasca lúdica però que amaga un fi solidari, recaptar doblers per Projecte Home i l'Associació de Senegalesos de Mallorca. El pequeño grano de arena que ellos están aportando para nosotros es muy, muy importante porque tenemos muchas, muchas cosas en marcha. Una de ellas es la construcción de una nueva sede. Els doblers que se recaptin aniran destinats a intentar reconstruir i rehabilitar una maternitat a un poblat de Senegal. Aquest divendres, aquests dos bombers i 10 companys més desfilaran a una coneguda discoteca de Palma on es podrà adquirir el calendari a un preu de 6 euros.